Aquesta setmana comença la programació dels cinemes Verdi a Cardedeu. Es projectaran a l'Esbarjo i la gala per inaugurar aquesta nova etapa del teatre serà dijous. Apunteu-vos l'acte a l'agenda d'aquesta setmana. El Banc de Sang i de Teixits arriba aquesta setmana a l'ambulatori de Can Borràs. Les donacions de sang es podran fer dimecres a les 6 de la tarda a 9:45 del vespre i dissabte de 10:45 del matí a les 2 i de les 5 a les 9 del vespre. Dimecres tornen les tertúlies literàries moderades per Raimon Portell. Aquesta setmana es parlarà de l'obra de teatre Gumbó i Mr. Belvedere de Joan Agut. Serà 9:45 del vespre al local provisional de la Biblioteca Mar de Vilalba. Dijous s'inaugura el conveni de col·laboració entre l'Esbarjo de Cardedeu i els Cinemes Verdi de Barcelona. L'acte de presentació serà a l'Esbarjo a les 8 del vespre i tot seguit es farà la preestrena del llargmetratge The Visitor de Tom McCarthy. Dissabte a les 9 de la nit i diumenge a les 7 de la tarda es podrà veure el film Ilia Longtong que ja tem, de Philippe Claudel. Divendres a 7:45 de la tarda torna la batalla de Cardedeu al Museu Arxiu Tomàs Balvei. Xavier Hernández parlarà de la tecnologia militar a les guerres napoleòniques. I diumenge Enric Carranté ens convida a elaborar licors d'herbes d'hivern al museu. Serà a les 11 del matí i el preu de la inscripció és de 3 euros. Divendres es tanca el cicle Tastautors al Centre Cultural amb l'actuació dels valencians Ix i de Mishima. Serà 10:45 de la nit i el preu de l'entrada és de 6 euros. Dissabte, nova vetllada musical al Centre Cultural amb Mozart en Jazz, de Manel Camp i Llibert Fortuny. Serà a les 10 de la nit i el preu és de 6 euros. Dissabte també, i si el temps ho permet, l'escenari de Sant Corneli Músic acollirà el grup Un Sueño de Locos. Serà, com sempre, a les 6 de la tarda. La propera setmana s'obren les inscripcions als cursos de català per adults. Els horaris són de dilluns a divendres pel matí i de dilluns a dijous també per la tarda. Les inscripcions s'han de formalitzar a Vila Paquita i podeu trobar més informació al web www.cpnl.cat. També a Vila Paquita trobareu els formularis per inscriure la vostra comparsa a la Rua de Carnestoltes 2009. També podeu demanar més informació per correu electrònic a pmc@cardedeu.cat. I pel cap de setmana de Carnestoltes, l'associació Pas al Camí us convida a una nova caminada cultural pel Camí del Montseny, des de Sant Celoni a Sant Esteve de Palautordera, on podreu celebrar el 30è aniversari del Ball de Gitanes del poble. La sortida és diumenge 22 de febrer i podeu trobar més informació i inscriure-us a través de l'adreça electrònica pasmontseny@alcamí.org.